Hola, amics i amigues. Un cop més, el Centre de Rehabilitació de la Veu de Lleida ens sorprendrà amb les noves actuacions que ha dut a terme. Això ho veurem després perquè ens n'anirem a Mollerussa, a la seva nova seu. Primer, però, parlarem amb la presidenta de Fibrolleida, amb la nova presidenta de Fibrolleida, Lucía Balaguer. Hola, Lucía, com estàs? Hola, molt bé. Jo dic, a la presidència, adquirir la presidència, assumir la presidència de Fibrolleida ha sigut un repte per tu, perquè fa escaig un any que has assumit la malaltia de la fibromiàlgia? Bueno, per mi ser la presidenta de Fibrolleida, per a mi és un gran repte, no un repte, un gran repte. La malaltia fa ja uns quants anys que la tinc, però la veritat és que assumir-la, el que és assumir-la, pues costa una mica, no? I tu van diagnosticar el 2010. El 2011, sí, 2010, però que jo l'assumigués bé, no? Que la volgués com a meua, no? Pues fa escassament un any i mig, una cosa així. I una vegada l'assumixes, no? Pues vols fer coses per la gent que encara no la té assumida. Llavors se me va ficar el repte aquest, no? I bueno, vaig tirar endavant per poder ajudar a gent, no? que té el mateix problema que tinc jo. No? Quan t'ho diagnostiquen, la primera reacció què és? Enfado. T'enfades, no? El per què jo, no? Per què jo tinc que patir aquest dolor, perquè jo tinc que tenir això, què he fet jo per mereixer això, negació, no? Jo no ho tinc i això es curarà, i ira. I a més, una malaltia tan incompresa com és la fibromiàlgia. Tu vas tindre la sort que, per exemple, a la teva família, el teu marit, és molt bo la frase que li va dir a les teves filles, no? Que em vas explicar. Sí, jo tinc la sort que, a veure, jo en realitat, com em van dir que tenia fibromiàlgia, jo no sabia el que era. Jo vaig saber que era dolent perquè li vaig dir al meu marit, perquè sempre em diu quan vaig al metge que el truqui, i quan lo vaig trucar i es va fer un silenci llarg, vaig dir, això no és gaire bo. No és bo, i ell em va dir, vale, tens fibromiàlgia, i quan va vindre, li va dir a les meves filles, la mare està malalta, però aquí estem malalts tots. Així que a partir d'ara, un canvi de vida, tots, no solament la vostra mare. Aquí tots treballarem i tots ficarem la nostra i tots compartirem les coses. Jo tinc la sort de que sí, la meva família m'apoya, que no és el bastant % de la gent que pateix aquestes malalties, la seva família no l'apoya. Sí, és una malaltia, la veritat, que molt incompresa. Viure amb dolor i cansament cada dia, és dur. Ens hem de saber ficar a la pell de les persones que pateixen aquesta malaltia, que no ho sabem fer. A veure, és molt dur, com a totes les malalties, a veure. No per... Em refereixo que hi ha coses, per exemple, tu et dutxes, sí. Les gotes d'aigua que te toquen al cos, una persona que no té aquesta malaltia no li dona valor a res. En canvi, vosaltres, que aquestes gotes us fan mal, és que potser una abraçada us pot fer mal, és que qualsevol cosa us pot fer mal. Sí, a veure, jo tinc la sort que encara no he arribat a aquest grau de malaltia, no? Però sí, és veritat que el llençol que et cobreix al llit, que et donin una abraçada, que és el més bonic del món, una abraçada et fa mal, per això diguem, dona una abraçada de cotó, l'aigua quan te dutxes, vull dir, nosaltres, per exemple, quan ens aixequem del llit semblem el muñeco de Famosa, no? La nina de Famosa, i arribem a l'aigua i la dutxa calenta fa que els músculs, els tendons, tot se relaxi i llavors puguem començar el que és el dia a dia, no? Però primer de tot és que quan te despertes tens que dir, avui comença un nou dia i te toca aixecar-te, i això és el dur, és començar un nou dia, no? Però bueno, tampoc
Claro, això és més dur quan no acceptes la malaltia. Quan la tens acceptada, pues, és més fàcil, no? I quan és, per exemple, una persona molt empenta, com tu, has d'aprendre a delegar? A veure, normalment la gent que tenim fibromiàlgia, fatiga crònica, sensibilitat química, sempre hem set gent que no hem delegat. Gent que som molt perfeccionista, gent que sempre hem volgut ser portar les coses i ens ha costat delegar. I ara hem tingut que aprendre a delegar. Hem tingut que aprendre a delegar, hem tingut que aprendre a dir avui no se fa això, se farà demà, i a aprendre-nos la vida de el que no es pot fer ara es farà demà i no passa res, no? Vull dir, aprendre a no passa res si no fas això, no? Que és molt dur per nosaltres el deixar coses per fer. Vull dir, encara així, encara que aprenguem a delegar, costa, perquè som perfeccionistes encara. Sí. I arriba un punt que tu parles amb la teva malaltia i tens un diàleg intern positiu. M'imagino que tot això forma part de la teràpia cognitiva conductual. No? Bueno, sí, bueno, jo faig teràpia cognitiva, vaig cada 2 mesos a un terapeuta, he fet mindfulness. El mindfulness i la teràpia, tot això t'ajuda, no?, a estar mentalment molt fort. I he fet bioenergia i t'ensenyen a relaxar-te, el mindfulness t'ensenya a viure el moment i, com tu dius, a viure el moment de ara la gota em fa mal, accepto que la gota em fa mal i si accepto que la gota em fa mal, ho porto millor. Si ara em fa mal el peu, pues, és una conversa, no és una conversa, no? És acceptar que el peu me fa mal i jo d'alguna manera mentalment li dic al peu, jo sé que em fas mal, però jo accepto que em fas mal. I quan accepto que el peu me fa mal, sembla que el peu fa menys mal. No desapareix el dolor, però acceptant que fa mal, sembla que mitigui el dolor. Llavors, és una malaltia que necessita molt que el cos i la ment estigui conjunt, vull dir, que vagi conjunt. Vull dir, si la ment i el cos no estan en harmonia, se porta molt malament. La ment té que estar molt forta, perquè pensa que vius constantment en dolor i fatiga. Llavors, si tu penses, quan a tu et fa mal, per exemple, la mà o tens asiàtica, no? Que no et pots moure, que et fa mal algo, com te sents, no? O quan tens la grip. Els de fatiga crònica viuen en un gripazo total cada dia de la seva vida. Llavors, vivim en dolor tots els dies. I els de sensibilitat química, qualsevol perfum, qualsevol olor, per amb ells és horrorós, no? Fixa't quin canvi que no assumies la malaltia a dir gràcies a aquesta malaltia, perquè tinc la teva frase, ara me n'adon que he de donar gràcies a aquesta malaltia. Per tot el que has après? Mira, jo me vaig donar compte que li tinc que donar gràcies a la meva malaltia quan vaig conèixer una noia que anava en cadira de rodes i sentint-la parlar em vaig donar gràcies que jo li tinc que donar gràcies a la meva malaltia. Aquell dia vaig acceptar la meva malaltia, no? Perquè vaig pensar, si aquesta noia pot acceptar això, jo tinc que acceptar la meva malaltia. I jo li tinc que donar gràcies perquè he conegut gent meravellosa que té malalties, he conegut, he après coses que no les hauria après si no tingués la meva malaltia, me moc per llocs que si no tingués la meva malaltia no m'hi mouria, estic aquí gràcies a la meva malaltia, puc donar la meva veu a gent que la té i que no sap què fer gràcies a la meva malaltia, i gràcies a la meva malaltia, pues, bueno, sóc la presidenta de Fibro Lleida, no? Que si no, no ho podria ser. I gràcies a això, pues, puc ajudar molta gent. Molta gent. A part d'estar de voluntària també a l'associació, també estàs de voluntària a la catedral. Tu no pares de fer.
Bueno, estic de voluntària a la catedral fa molt temps. Estic, a veure, jo sóc voluntària de... Primer vaig ser voluntària a la meva parròquia a partir de, des del 2006. A partir del 2011 sóc voluntària de la catedral, dos dies, porto el despatx. Però a part d'això, sóc voluntària d'una altra associació de malalts, que és d'Atsalut, d'una associació que té Carla Ràdio, que és per fer teràpia a través de la ràdio. Vull dir, a part d'això, sóc voluntària d'una altra associació de malalts, a part de la meva. Estudies filosofia, sí. I no pares. Sí, aquest any he fet filosofia, metafísica, sí, vull dir, crec que són coses que el saber el perquè de les coses, el perquè, sí, crec que són importants i que... Et pot servir com a teràpia? Sí, vull dir, jo faig coses... Al no parar de fer coses. A veure, per la memòria. Jo he passat de... A veure, en altres, la fibromiàlgia el que més se coneix és el dolor, però nosaltres també el que tenim molt tocat és la memòria. La memòria de treball pues és una cosa que tenim bastant tocat. Llavors jo he passat de per exemple, agafar punts i no poder apuntar la tercera paraula a poder prendre punts. Gràcies a això també fem el Club del Llibre, no? a l'associació, que això ens ha ajudat a tindre més memòria. I bueno, jo faig coses que m'agraden i que me plenen i jo i la gent i les sòcies que venen a l'associació els aconsello que surten, que vinguin a l'associació, que facin coses que els agraden, que estudien, que facin voluntariat, i que estiguin en gent, que siguin en gent. Arropleguem els teus consells, els escampem a tota la gent que ens veu. I moltíssimes gràcies, Lucía, per haver-te posat aquest repte, perquè ajudaràs a molta gent. I amb els ànims que tens ara, de ben segur que ajudaràs a molta gent. Moltíssimes gràcies, Lucía. Moltes gràcies a vosaltres. El consell d'avui des de la FALL és relacionar-se amb la gent i no aïllar-se. La gent gran i amb Alzheimer o algun altre tipus de demència tenen tendència a aïllar-se a casa, cosa que no contribueix a una bona qualitat de vida ni a endarrerir el curs de la malaltia. Es recomana que surtin al carrer, que es relacionin amb gent, que s'apuntin a algun tipus d'activitat en grup, sobretot que sigui adequada per ells. Mollerussa, amb més de 15.000 habitants, és la capital de la comarca del Pla d'Urgell, que comprèn 16 municipis i 2 agregats. En aquests moments és una de les ciutats més importants de la província de Lleida, amb una economia que té la seva fortalesa en el sector serveis i en la indústria vinculada a l'agricultura i la ramaderia. El procés d'evolució expansiva que ha conegut els darrers anys ha potenciat un creixement urbà molt rellevant. Mollerussa també es caracteritza per l'activitat firal, arroplegant, per exemple, la Fira de Sant Josep, que hi van sobre uns 150.000 visitants. Doncs ara també destacarà per l'empenta que tenen un grup d'homes i dones que són del Centre de Rehabilitació de la Veu de Lleida i són persones que no paren de fer sonar la seva veu allà on van. Per què? Doncs perquè han posat una nova seu, una delegació de la seva associació a Mollerussa. I estic precisament amb aquesta nova seu, superben acompanyada, amb persones de Mollerussa, persones de Lleida, perquè veniu també expressament, no?, de Lleida. Aviam, ens acompanya la Montse Pasqual, que és la treballadora social de l'associació, el Josep Maria Canals, que és el secretari de l'associació, Alfonso Guillem, vicepresident, Ramon Mora, que gestiona l'associació de Mollerussa, el senyor Pepe Martínez,
de Mollerussa i és una nova incorporació de fa molt poquet, eh? I tenim també el president de l'associació, l'Emili Garrofé. I com no, pues, al costat estic acompanyada pues, per un senyor molt simpàtic i molt solidari que ens ha acompanyat més d'una vegada al programa igual que jo. És el regidor de Benestar Social, Ciutadania i Infància, el Josep Àngel Lavín. Hola, molt bona. Moltes gràcies. No ha pogut vindre el Marc Solsona. He vingut les seves obligacions, però jo el represento aquí i molt bé que el representes. Vosaltres, a l'Ajuntament de Mollerussa, és un ajuntament que és molt solidari, perquè a mi em consta per moltes coses que heu fet i esteu fent. Clar, però amb aquesta associació us heu involucrat moltíssim. Bueno, la realitat és que Mollerussa és una ciutat que impressiona per al seu teixit social, val? I a més per totes les associacions que estan vinculades amb Mollerussa, viuen per Mollerussa i volen fer gran Mollerussa. Aleshores, nosaltres com a Ajuntament l'únic que podem estar és al seu costat. No? Ara en aquests moments estem aquí a la segona planta de l'edifici Sant Jordi, que podríem dir que és una seu de seus, perquè tenim diferents oficines i aleshores doncs, se van compartint les oficines entre diferents associacions per donar una mica d'espai a tot l'associacionisme que hi ha. Perquè afortunadament a vegades la gent es fan... És que a Mollerussa es fan moltes coses, sí, però és que la fan la gent de Mollerussa. Exacte. O sigui, l'Ajuntament estem al darrere per apoyar-los. Però els apoyeu? Sempre. A l'Emili quan us va vindre? Bueno, a l'Emili no pot parlar massa avui, no, sí, eh? Està una mica... Sí. Està sí, però, una mica refredat. Però Déu-n'hi-do el que parla. Però sí, és molt callero, sí. Insisteix molt i burxe. Bueno, Quan us ve a l'Emili, no se li pot dir que no, no? No, és que intentem dir que no a ningú. Val? Aleshores, sempre que veiem una cosa que és factible, que pot ajudar les persones, aquesta és una associació que està per ajudar les persones, però nosaltres com a Ajuntament què hem de fer? Ficar-nos al seu costat. Emili, ja sé que no pots parlar, però només, fes-me 5 cèntims, quan vau decidir fer una seu a Mollerussa. Com i per què? Bueno, ja feia dies que mos ballàvem pel cap de sortir de Lleida, perquè mos trobàvem que hi ha gent de Mollerussa, de Targa, gent dels voltants, que no els calia baixar. I vam dir, venga, a veure, si a Mollerussa mos poden deixar tot el calent. I la nostra sorpresa, quan hi vam anar, te demanau, mos van dir ràpid que sí. Però bueno, tu us haureu d'esperar uns dies perquè el senyor Lavín està de vacances i quan vindrà ja ho decidirem. I així vam quedar, però vam quedar meravellats. I sempre, i ho dic amb veu alta, i clara no, perquè no puc. Però el clar que tu vols? Sí, t'ho dic, que sempre que he visitat algú ja hem anat a los canals, t'ha anat a l'Ajuntament, cap problema. D'això, tu en deu, fes Mollerussa. Molt bé. Aviam, tu, Ramon, que... Ai, Josep Maria. Que noves incorporacions que heu fet aquí a Mollerussa. El Ramon és de Mollerussa. El Ramon de Mollerussa. Sí. El Pepe també és de Mollerussa. També és de Mollerussa. Noves incorporacions. Sí, llavors també ve un senyor, com se diu, de Claravalls. El Josep Maria. Com se diu? Josep Maria. Persones que les ensenyeu a parlar de nou. Sí, les ensenyeu. Sí, aquí tenim unes imatges sí. De quan ensenyeu a parlar, quan el Ramon està ensenyant a parlar, el Ramon i l'Albert Lázaro, que també col·labora i també fa... Sí, a veure, és que jo tinc un de joc. A mi no m'han implantat una pòlisi, una pròtesi formadora. Llavors, m'hi van dir que la manera de parlar que jo feia abans, em passava mal i provocava el rot, que no oblidés que ho fes a través del joc. Que si per això perdé algun dia això no anés bé, no em costaria gaire de tornar a recuperar-lo. Clar, llavors jo, parlant com parlo, una mica més fort que ell, allargant molt més sense tant esforç. Malament els puc ensenyar. Ramon, sí. Tu, ell implicat directament en ensenyar a parlar a la gent. Sí.
Aquí també tenim el Pepe, que encara no parle massa. No, encara no hem començat, però m'ho queda molt bé. Què costa més, ensenyar-los a parlar o mentalitzar-los de que poden parlar? Una mica de tot. I costa que sàpiguin el que han de fer i de parlar. Perquè han de veure el rot. Clar, es fa, i han de començar. Parles fent rots, i clar, és un exercici que l'han de, s'ha d'anar educant. Sí, i no és fàcil. Cada any feu-lo de la trobada de laringectomitzats a una població d'Espanya. Aquesta vegada vau anar a Mèrida. Explica'm una miqueta. Alfonso, explica'm, com va anar a Mèrida? Perquè jo sé que vau vindre tots bocabadats del tracte. L'Ajuntament de Mèrida, que es va volcar amb vosaltres. Sí, sí. Van activar el transport públic expressament per vosaltres. Que jo vaig ser marxa, tot el més pràgic, que l'haig ocupat i fer un viatge per mi, que m'allà. Clar, quan aneu al teatre, a l'amfiteatre, quina sensació us dona veure tota aquesta obra? No té paraules, que ja l'havia vist, però és impressionant. Ah, tu ets extremenyo. Així vas anar a la teva terra. Molt bé. Molt bé. Llavors, aquest any ho heu fet a... es va fer a Mèrida. El proper any... Se fa Camí la Nova i la Gertrú. I la Nova i la Gertrú. Sí, perquè nosaltres no ens vam dir, però no tenim nens. Col·laborarem amb ells, però no podem. No hi ha medis a... aquí a Lleida. A Lleida. No recolzen tant com a Extremadura, per exemple. Durant l'any feu moltíssimes activitats. Vau estar a la fira d'entitats al carrer Major. Clar, és donar a conèixer la vostra associació anar a una fira d'aquestes. Com ho rep la gent? Una mica amb por. Amb por? Sí. De parlar. Fer respecte. Sí. Que és, el primer cop és que quan et parlen d'aquesta manera, el primer sempre us ho he dit jo, em vau fer respecte el primer moment que vam parlar, però després quan me vau dir, tu tranquil·la, tu no tinguis por, Emili, que me n'en recordaré sempre, que m'ha dit, no tinguis por. I em ficava nerviosa perquè patia. Tu no pateixis, que nosaltres anem parlant i anem fent. I això és el que s'ha de conscienciar la gent. No fa canvi. Però des de fora no és aquesta la percepció. Llavors, per exemple, aquesta fira és una forma de poder arribar a la gent. A la fira també vau tindre... Quan anem a la coral, sí. Que tenim una coral, i canta, la gent plora. És espectacular lo de la coral. Jo primer et volia dir que vau tindre també la visita a la fira, al vostre estant del Posto. Sí. Us va vindre a veure. Sí, sí. El Posto que col·labora amb totes les associacions i entitats de la salut. I, evidentment, com o no, vosaltres també teniu la xapa del Posto. Eh? I love? Xerrar. Està molt ben pensat. Un personatge que col·labora amb vosaltres tant amb aquestes xapes que les poden comprar la gent a fer salut, com amb les diferents activitats que feu, doncs, que ell també ajuda a promoure-ho. Aviam, altres concerts, ara que parlàvem de la coral, concerts que heu fet. A Vilanova i la Geltrú heu fet el Dia Mundial Sense Tabac. Vam fer una mica de concert, va estar molt bé.
I allà també molt bona acollida. Sí. Teniu, bueno, aquest any també vau fer el concert a l'Orfeó, l'Orfeó Lleidatà. Tant si sembla aquest any, no es preno. Sí. Tot l'important mai. Sí. Cada vegada, sí, cada vegada hi ha més incorporacions amb aquesta coral. Cada vegada hi ha més incorporacions. Jo, des de la primera vegada que us vaig entrevistar com a coral, sí que s'hi han anat afegint gent. Els que han anat marxant, li tenim a tots un record i una estima que amb aquest programa ens han col·laborat i els hi tenim molt carinyo a tots els que han anat marxant, que ens esperen per quan hi anem nosaltres. Sí. Un dels concerts també va ser a Viella, que és amb el que m'agradaria tancar el programa d'avui. Sí, amb una església que va robada. Una experiència... Doncs, escolta'm, doncs amb la cançó Si em dius adéu, que vau cantar a Viella, amb això ens acomiadarem del programa. Tot i primer, recordar a tots vosaltres el lema del nostre programa. I és que tots som iguals i cada un de nosaltres som diferents. Us espero la setmana que ve. Thank you.